Presentem un any més el cicle de cinema dins de la campanya Salut per al Desenvolupament. Farmacèutics Mundi i Medicus Mundi Catalunya, amb el suport de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i l'Ajuntament de Barcelona, estem duent a terme aquesta campanya de sensibilització i incidència política, que es diu Salut per al Desenvolupament, amb la qual volem donar a conèixer la vinculació entre drets humans, salut i desenvolupament, per tal de contribuir a mig termini a millorar la cooperació sanitària que es realitza des de Catalunya. Al llarg del 2008, 2009, 2010 hem estat analitzant la situació de desigualtat en salut, així com els avanços o retrocessos esdevinguts en els últims anys i elaborant també propostes de millora basant-nos en 3 temàtiques concretes. L'any 2002 vam abordar la temàtica de l'accés als medicaments, l'any següent, 2009, va estar dedicat a les barreres, als condicionants de gènere en l'accés a la salut i aquest últim any de campanya el dediquem a les morts evitables. La campanya va adreçada a la població catalana en general, tot i que certes activitats es dirigeixen a col·lectius més específics, com ara el públic universitari, el sanitari o el sector de cooperació. Al final de la campanya presentarem un seguit de propostes i de recomanacions de cada temàtica amb l'objectiu de millorar les polítiques catalanes de cooperació sanitària i instar també que la resta de polítiques econòmiques, comercials, recerca, etc., siguin coherents amb les de cooperació, que no desfem per un cantó el que es fa per l'altre. De moment ja hem fet arribar les propostes de millora de l'accés als medicaments i també les de gènere i salut a les comissions de cooperació, Comissió de Salut i Comissió de Treball, Indústria, Comerç i Turisme del Parlament de Catalunya, a les àrees de cooperació de la Generalitat de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona, així com els portaveus de les comissions de cooperació i salut del Congrés dels Diputats de l'Estat espanyol, perquè les prenguin en consideració a l'hora de formular noves polítiques. Creiem que aquesta és la manera de millorar alguns aspectes de la cooperació que es fa des de casa nostra i de fer polítiques coherents entre elles mateixes. Tot i així, aquestes propostes no tenen tant de pes si només les presenten 2 ONGs. Per això convidem a la societat civil a donar suport a la campanya a través del formulari de suport del web de la campanya. La mostra de films i documentals que presentem avui és una de les activitats de la campanya, potser la que més èxit de públic té i més bona acollida, ja que el format aquest ens permet acostar-nos al públic d'una manera més amena i abordar diversos aspectes de temàtica anual. Per aquest 2010 hem seleccionat 6 documentals que es projectaran aquí al Cinema Verdi Park, també a l'Hospital Joan 23 i també a Viella. Tots els anys, a part de Barcelona, fem alguna localitat més per estendre més la campanya per Catalunya. Pensem que és indispensable cada vegada més, no només fer activitats a Barcelona, i com us deia, per aquesta mostra hem escollit 6 documentals, que 2 són de producció pròpia, 2 són de la BBC, un de l'Agència d'Informació de les Nacions Unides, IRIN, i un està produït per una organització de metges cubans dels Estats Units. Pensem que tots ells contribuiran a donar una visió àmplia del que són les morts evitables i quins són els aspectes crucials de la problemàtica que influeixen en els sistemes de salut i que van resolts poden evitar morts als països empobrits. Així doncs, el primer dijous projectarem 2 documentals de la BBC, Matar o curar i la guerra contra el sarampió, que parla sobre la importància d'estratègies mèdiques ja existents, com és el programa de vacunació contra el sarampió i la dificultat d'implementar-se quan hi ha infraestructures deficients. I l'altre, Matar o curar, les malalties oblidades, explica la necessitat de centrar els esforços no només en 3 malalties, com són la malària, la tuberculosi o la sida, sinó apostar per una atenció de salut integral. Això és important perquè és un dels punts fonamentals que incidim en aquesta campanya i en general en la nostra filosofia de treball de Medicus Mundi i Farmacèutics Mundi. Ens hem d'oblidar d'abordar malalties per malaltia a malaltia el tema de la salut i apostar per reforçar els sistemes de salut en la seva totalitat. Amb els documentals Malària, assassí número 1 i Malària en Àfrica, luchar contra una enfermedad erradicable, ens centrarem en una de les malalties infeccioses que més població afecta als països del sud. El primer documental posa l'accent en la necessitat de la voluntat de la comunitat internacional per afrontar el problema, i el segon ens parla d'introduir una nova mirada que tingui en compte aspectes socioculturals i contempli la implicació directa de la població en les estratègies de lluita contra aquesta malaltia. L'enfocament sociocultural també és un dels enfocaments que privilegiem des d'aquestes 2 ONGs. D'altra banda, projectarem el documental Salut, que analitza el sistema sanitari cubà i mostra com el personal sanitari d'aquest país fa servei a molts països empobrits on la manca de recursos humans a escala mundial arriba a produir més de 4,5 milions de llocs vacants. És a dir, un documental que convida a reflexionar sobre el compromís, la formació i els incentius als recursos humans.
També projectarem un sisè documental, El medicament, un dret segrestat, per abordar la problemàtica de l'accés als medicaments, ja que la disponibilitat de medicaments és una altra de les assignatures pendents de molts sistemes de salut. D'aquest documental us parlarà amb més detall l'Eduard Soler, vocal de projectes de cooperació i acció humanitària de Farmacèutics Mundi i també membre del Consell Assessor de la campanya. Endavant. Hola, bon dia. Bé, molt breument, presentar-vos aquest documental, que és el documental que obrirà la mostra. I aquest documental és un documental produït per Farmacèutics Mundi, que forma part d'un projecte de sensibilització de l'Agència Catalana de Cooperació. I molt breument explicar-vos quin és una mica l'històric d'aquest documental. Nosaltres des de fa ja més de 5 o 6 anys estem treballant en diferents campanyes de sensibilització al tema de l'accés als medicaments. Això ens havia permès, per una banda, adquirir un coneixement molt ampli de quina era la problemàtica a nivell internacional, fer una xarxa de contactes i de coneixences molt gran a nivell internacional amb altres organitzacions, amb altres gent molt experta que estava treballant el tema, i vam veure i vam creure molt oportú que després de tants anys d'estar treballant en l'àmbit directe, per exemple, de les universitats, del personal sanitari, del públic en general, una manera d'arribar a moltíssima gent era posar-nos el repte de fer un documental. Aquest documental és un documental que es va gravar a l'Assemblea Mundial de la Salut a Ginebra i es va gravar a Colòmbia i a Sierra Leone. La idea que teníem era això, era aconseguir en 40 minuts poder expressar quina era la problemàtica de l'accés als medicaments i sobretot, i quan veieu el documental espero que això és una mica el que ens transmeti, és que aquesta problemàtica és una problemàtica que va molt més enllà de responsabilitats que les n'hi ha, responsabilitats governamentals, responsabilitats socials, responsabilitats internacionals, sinó que segur que la nostra mobilització i la nostra actitud envers la salut, la malaltia i el medicament pot fer canviar les coses i anar treballant o anar acostant-nos per defendre d'aquesta realitat, que és que una part molt important de la població mundial no té accés als medicaments. Només presentar-vos això i dir-vos això, que aquest documental vam estrenar la setmana passada en aquesta misma sala i els feedbacks que tenim fins al moment és que és un documental que per una banda expressa això que us he dit i sobretot perquè ens hi trobàvem que quan vam començar a fer el guió ens hi trobàvem, la nostra repte era explicar aquesta problemàtica, és una problemàtica molt complexa, amb molts actors implicats, perquè tothom que no fos un expert pogués entendre-la, i això és el que hem pretès amb aquest documental. Doncs ara donem la paraula a Yasmina Solanas, directora del documental El medicament, un dret segrestat. L'he explicat molt bé realment, el repte que teníem nosaltres, que era explicar tot, que arribés a tot el públic, perquè realment és molt complicat i teníem, o sigui, ha anat molt bé anar a Sierra Leone i a Colòmbia per veure exemples, però teníem poca, es quedés només amb l'exemple d'això i era dir, vale, hi ha problemes allà, però realment és un problema del sistema global que ens afecta a tots i que tots tenim que fer alguna cosa. Llavors jo crec que aquest ha sigut una mica el repte, que ha sigut bastant difícil, ens ha portat molt de temps, però al final estic molt contenta perquè crec que realment, com vam veure la setmana passada quan es va presentar, és que realment a la gent ho entenia i li arribava, que era el més difícil quan fas un documental realment.